Soc Eugeni Osàcar, professor del CET, som l'escola de referència, l'escola universitària de referència a nivell de turisme, hoteleria i gastronomia a Barcelona. En som molts i molts diversos, començant pel propi territori. És a dir, és un territori relativament petit en el qual pràcticament podem trobar de tot. És a dir, litoral, façana marítima, platges, patrimoni, fins i tot muntanyes, diguem, cascs antics. I per tant, aquesta diversitat és un tema molt, molt interessant per a les pròpies productores. Després és un territori en el que podríem dir que el nombre de dies que hi ha llum, és a dir, el clima, també és un factor molt important i, per tant, des del punt de vista de rodatges és bueno, clau. I si parlem més ja del propi turisme de pantalla, lògicament combinem aquests grans rodatges o aquests rodatges de pel·lícules i sèries, diguem, d'impacte, amb un territori que per si turísticament és molt important. Per tant, aquesta combinació ho fa un binomi ideal. Per ser rigorosos amb el que s'ha de dir, el nombre de rodatges que tenim importants i mediàtics és significatiu, per tant, potencialment tenim molt contingut audiovisual per posar en valor turísticament, però hem, diguem, tenim molts reptes. Hem de millorar molt des del punt de vista especialment de l'oferta, diguem, de turisme de pantalla, des d'un punt de vista, podríem dir-ne, tant diferenciador com competitiu. Per tant, crear aquesta oferta hauria de ser el gran repte que té el territori o la província en general.